El quart cinturó és un bon exemple de com l'estat espanyol s'ha oblidat del Vallès Oriental en els pressupostos de l'any que ve. Tot i estar començada, Madrid hi destina una quantitat ínfima que no ajudarà a acabar-la. El projecte de la també anomenada Ronda del Vallès és un dels punts que el Partit Socialista del Vallès Oriental critica dels pressupostos del 2015. Diuen que el govern del Partit Popular incompleix les inversions previstes a l'Estatut i que això encara xoca més quan s'està insistint que l'economia millora. En una etapa que ells diuen que és de recuperació econòmica. Per tant, si el govern socialista en els anys de plena crisi va doblar les inversions que es feien a Catalunya i en aquest moment, en una etapa de recuperació, el Partit Popular inverteix el 50%, escolti, això o és una recuperació fictícia i és una mentida, perquè en el fons això no es demostra, diguem-ne, amb una política que faci possible que quan la inversió privada doncs, li costa despagar, doncs, la inversió pública sigui important, per tant, de contrarrestar i ajudar, diguem-ne, la recuperació econòmica i el creixement econòmic. A més, al quart cinturó, els pressupostos s'obliden de la reforma de la R3 de Renfe o la integració del ferrocarril a Montmeló. Segons els socialistes, el govern espanyol hauria de recordar que la inversió en infraestructures genera riquesa. Convergència i Unió, per la seva banda, també ha criticat les xifres del govern de l'Estat. Aquí al Vallès Oriental no ens toca absolutament res. No hi ha cap ciutat ni poble del Vallès Oriental citat pel seu nom. I, per tant, ens poden intentar agafar l'excusa de que s'han acabat les obres de la línia Mollet-Papiol per un trosset de Sant Fos per dins que han vingut uns diners aquí, que no seria res, o sigui, no... però pel demés no toca res. Els socialistes insistiran en diverses proposicions de llei per intentar canviar els pressupostos, una d'elles per recordar la importància del corredor mediterrani.